generació comença i acaba on quan dius bon dia et contesten bon dia, no? Bé, dic això perquè, dic això com a excusa, per trencar el gel i per presentar-vos al company de música veritat que hi ha aquí dalt l'escenari, que es diu Esteve, no, Sergi, Esteve i Ferrer, llinatges ben catalans, no? Però és de Calaceit. Calaceit és la franja de Ponent, una comarca molt maca que es diu la Terranya, que l'altre dia va pedregar, els va fotre totes les vinyes i els olivers a vendre el sac. No, era molt trist, eh? Però està molt trist per això que també anomenava l'Ai, això de la Pau, perquè, clar, ell viu a Constantí, però és de Calaceit, i d'ençà que col·laborem junts, que fem música, sempre ens havíem entès, sempre ens havíem entès. I un dia el PP de la Comunitat Autònoma d'Aragón, allà a les Corts Aragoneses, va decidir, no sé quin criteri van seguir, no? Saps com quan, imagineu-vos que els cirurgians, que els polítics tinguessin de dir als cirurgians com han d'obrir la panxa per operar un home o una dona, que és una cosa irracional, que els cirurgians són metges. Doncs bé, es veu que és el PP, a l'hora de parlar sobre llengües i d'opinar sobre llengües, no criden els científics. No sé si va passar un poeta per aquí, li van dir una cosa o altra, però no fan cas dels professors d'universitats ni fan cas dels científics, que són els que han d'opinar a l'hora de parlar de cultura i sobretot de llengua. No? Hi ha molts especialistes en llengües romàniques a tota Europa i a tot el món, però no, es veu que no sé qui cony ho van demanar i van decidir que la llengua que parla aquest senyor de Calaceit i la que parlo jo, que soc de Constantí, aquí a la vora, o la que parla en Llucmajor a Mallorca, o la que parla en Abó, o la de Catalunya Nord, o la que parla en, jo què sé, Jàtiva, o el País Valencià, que no té res a veure. Vaja, i allà a Aragó van dir, escolta'm, ens hem d'inventar un nom, i com que castellà no estava pillau, doncs, i aragonès també, o la faula també estava pillau, i gallego també, van dir, saps què, ara hi fotrem la pau. Doncs clar, jo el dia que vaig sentir això pel tema notícies, aquell dia no vaig sopar. Aquell dia ja no vaig sopar, amb mal de pell, amb mal de muspet, amb mal de panxa, estava... I no vaig sopar, no, sinó que no vaig dormir. Vaig sentir la una, les dues, les tres, les quatre, les cinc i les sis, i les sis ja no vaig poder més. I el truco. I el vaig trucar, i el truco, no sé, sempre et havíem entès, dic, cony, el truco, Sergi, i saps que no ens vam entendre. I des d'aleshores que parlem per cimes, eh que sí? Des d'aleshores no puc veure a la Lídia Sánchez Camacho ni l'Albiol, ni el Garcia Albiol, ni tota aquesta colla de cretins que en vez de deixar parlar els científics volen legislar sobre llengües. Right? Tot això era per presentar a Sergi Esteve Ferrer, de tot el seu consultiu de missió. Començarem amb una cançó, un clàssic de la cançó catalana, un estàndard català que diríem, que és de Joan Manuel Serrat, i que nosaltres el fem una mica, el portem cap a la rumba catalana, un gènere molt mestís, eh? I molt com Catalunya, o sigui, molt podríem dir, amb influències de Cuba, amb influències del flamenc, del fandanguillo andalús, no, del flamenco, i influències dels gitanets catalans de Mataró, per tant. Serrat passat pels sedars de la rumba, a veure si us agrada. Thank you.
si el vent de fora es va tremolar. Cal escoltar aquells gos que han a borda lligat en un pal cert i oblidar tot d'una la teva imatge i aquells petit i rondret. Però no vull que els teus ulls plorin, digue'm adéu, el que em li fa pujar i no em vaig a peu. Que deixo el teu pont. Me'n vaig a peu el camí fa pujada i les vores hi ha flors. Retorn, els teus ulls plorin, digue'm adéu. El camí fa pujada i me'n vaig a peu. Aquests vols complets que en un tros d'una cançó seva deia «Soc el Cuià i amb la bandera blau allà i jo parlo en català a la manera de València». Abans estem parlant de l'Ovidi Molló, Jordi, anomenat a dos bons amics meus, Jordi Frisac i Juli Gens. Jo sempre penso que si un dia ho aconseguirem també ha de ser per gent com l'Ovidi Molló, que hi va deixar el pic. Per tant, en homenatge a l'Ovidi Molló, i la mestra més volguda
dels infants. Ara derrapem tot el que percussem i el llac sigui homenatge als quatre vents. Un record d'infantesa sempre et recordaré a tu, Teresa, ballant-ho. De Serrat i de l'Ovidi, si em feia una de meva, dic, mira, jo la colo, saps? I és una cançó que parla del meu poble, de Constantí, ja ho coneixeu. És una cançó que es diu El poble sota el barret de fum. Però jo crec que el que diu de Constantí, darrerament es podia aplicar perfectament a la Pobla de Mafumet, perquè diguéssim que com ho diria, Josep diria la geografia, no? La geografia humana dels dos pobles cada vegada s'assembla més. I una mica, com deia la Laia, la independència no només és moltes coses, entre altres coses tindre eines per rebre la migració que ens ve, que els tractals com a persones humanes i és també anomenada és poder respirar un aire net, no? I això tant a Tarragona com a Constantí, com a la Pobla de Montmorell, doncs jo crec que en un país nou ens hauríem de fer mirar una mica, no? Per tant, el poble sota el barret de fum, moltes gràcies per haver-nos escoltat amb tanta atenció i molta sort a l'ANC, no marxeu, que després ja la setmana. Massa gran pels qui hem nascut, molt petit pels qui hem vingut, ningú troba la vida justa, jo vull fer-ho, tu voldries fusta. Entre hortes i naus industrials, a les guardes ciutats capitals, una vila no pot ser presa pels que sempre la pensen sotmesa. Una església com la catedral, pisos de protecció oficial, l'aire net és una fal·làcia, processó de morts a la farmàcia. Quan passeu per l'autopista, que va paral·lel al mar, si és de nit el seu la vista, per un cel roig i clar. I trobareu a prop de la Farú, el poble sota el barret de fum. Immigrants lluitant per un destí, nenes que deixen les escoles i tot una són mares i dones. Els manobres no poden cantar, una ràdio els ha fet callar. Els pagesos no tenen gana, ja no sona la vella campana. I la llum del mar tard es fondrà, cada vespre cercant l'endemà.
ens patirem de rodes. El seu palau autopista que va paral·lela al mar. Si és de nit el cel, la vista obre un cel roig i clar. I trobareu a prop de la Ferú el poble sota, sota el barret de fum. Sota el barret de fum, sota el...